I res, per acabar el fòrum he pensat que podíem parlar una mica d'amor, no? No, no sé, acabarem el fòrum parlant d'amor, no sé amb quin to, ara ens ho aclariran, és el Hans d'alguna, en concreta, cançons d'amor, em sembla que parlaran. Doncs tens la paraula, Hans. Vinc cap aquí. Bé, en primer lloc, donar-li les gràcies al Jordi, que sempre és un privilegi que em convidi als seus senadors, i compartiré de forma molt breu unes reflexions de coses que he après en els darrers dos anys investigant sobre el tema de les cançons d'amor romàntic, no? Parlant d'un llibre que estic escrivint sobre el Julio Iglesias. Ja ric perquè anticipo el riure de la gent. No? Bé, una primera cosa a dir és que ahir vaig analitzar el top 50 de cançons més escoltades a Espanya i al món a Spotify, no? Que és una informació que teniu allà fàcil de la pestanya, i hi ha una quasi totalitat de cançons que tracten d'amor romàntic de forma implícitament, de forma implícita o explícita heterosexual. I el primer que s'hauria de dir és que us recomano un llibre que es diu Cançons d'amor, del Ted Gioia, que fa una anàlisi històric, i les cançons d'amor podem dir que són un fenomen culturalment universal, aproximadament, sobretot des del 2000-3000 abans de Crist, a totes les cultures. No? I aquest llibre és molt interessant perquè explica com normalment la cançó d'amor que acaba triomfant és una cançó que agafa elements de cultures o de sectors socials marginats o discriminats o perifèrics, diríem, i com els homes, això es veu en aquest top 50, no? El reggaeton, etc. Això és una constant històrica. No? El que ens hauria també de cridar molt l'atenció i que aquest llibre ens ensenya és que la forma d'aquestes cançons és bastant recent i és molt restringida respecte a tota la diversitat de manifestacions musicals d'amor que hi ha hagut a la història. No? En particular, aquestes cançons tenen el format cançó tal com el coneixem, que és un format molt restringit. No? 3 minuts, una estrofa, un estribillo, etc. I aquesta és només una de les formes que han tingut les cançons d'amor, que han tingut balades o estròfiques, bueno, que sigui. Després, una cosa que és especialment interessant, des del meu punt de vista, és la fórmula narrativa que s'escull. La pràctica totalitat de cançons d'amor són un estil que s'anomena confessional o conversacional. És un jo que li parla a un tu, no? Perquè hem assumit que és una forma més creïble emocionalment o més íntima, no? Però això també és una fórmula possible de moltes que n'hi ha. No? I un altre element que ens hauria de sobtar, i jo que vinc una mica de la filosofia marxista, es diria que és d'ideologia idealista burgesa, no? És que aquests subjectes que apareixen a les cançons, aquest narrador, els protagonistes, els personatges, són subjectes descontextualitzats, no? Expressen les seves emocions, però com en el buit, estan allà flotant, sense, normalment no tenim informació del context social específic d'aquestes persones, no? Bueno, en totes les cançons tradicionals, doncs normalment sabem en quin espai es produeixen aquestes històries, en quin lloc, a quina professió són els personatges, etc. Això ha anat desapareixent. No? I per explicar com hem arribat fins aquí, un primer punt d'inflexió, que no m'estendré evidentment, és la lírica trobadoresca. Bueno, al segle XII i XIII doncs, ja van passar unes coses que es van portar al present, però sobretot a mi m'interessa destacar com fa aproximadament un segle doncs, la música es va convertir en un objecte de consum, no? Es va desenvolupar tota la indústria musical, radiofònica, discogràfica, etc. Llavors, convertida en mercaderia, pensada per un públic massiu, doncs les cançons d'amor van agafar una sèrie de formes simplificades, no? I es van retallar els codis i arribem fins al present. No? Llavors, un altre tema, vaig a saco, perquè tinc tantíssimes coses a dir que no, ja més fa fred i bueno, us agraeixo que s'hagueu quedat fins al final. El tema de com s'analitza, hi ha una tendència a analitzar les cançons per la lletra, no? Llavors, aquí que tenim poetes, la lletra d'una cançó d'amor no es pot analitzar com un poema o com un text, no? Perquè és inseparable de la música amb la que ve aquesta lletra, no? Amb una melodia, amb un ritme determinat, etc. I també les cançons d'amor ens arriben, o aquestes lletres, en la veu concreta d'una persona, no? Llavors, hi ha tots uns elements retòrics performatius que són inseparables d'aquella lletra, no? Llavors, el tot no és el text, sinó és la cançó. Hi ha una frase de Simon Fried que a mi m'agrada molt, que és que no és que la cançó transmet el missatge o el significat de la lletra, sinó que més aviat és l'inrevés, no? La lletra de la cançó és un dels elements per transmetre
el significat de la cançó, que és la unitat comunicativa rellevant en aquest cas, no? I tenia com 200 exemples de, no sé, d'això, per exemple, no sé, Ojalá que te vaya bonito, de la cançó de José Alfredo Jiménez. Doncs clar, no és el mateix text cantat per Chavela Vargas, no? Totalment estripada, aquesta lletra que sabeu, no? Que li desitja a la exparella, que entens que l'ha deixat perquè és una relació absolutament tòxica, no? El narrador. Ojalá que te vaya bonito, no és el mateix cantat per Chavela Vargas que la mateixa cançó cantada per María Dolores Pradera, per exemple, no? Que té una elegància i una contenció que fins i tot pot semblar irònica o burlesca, no? La lletra. Llavors, bueno, aquí tenia cosa a dir de la ironia. El monument màxim a la ironia i metadiscursió de les cançons d'amor és el 69 Love Songs de Magnetic Fields, que és un disc de cançons que parlen de les cançons d'amor. No? Sobre el tema de la complexitat, també aquí tenia apuntat, bueno, volia parlar molt del madrileño, de Zetangana, etcètera, no tinc temps. Però sí que com transmetre la complexitat del fenomen de l'amor, per exemple, el Malquerer de Rosalía, que és un àlbum i té diversos episodis, diversos narradors, etcètera, transmet la multidimensionalitat de l'amor molt millor que, per exemple, una cançó de la Rosalía, La noche de la noche, no? Per exemple, que és un discurs absolutament pla. No? Bueno, i per acabar, un exercici especulatiu mental que jo em faig sovint és com seria aquest top 50 de cançons de Spotify si aquestes cançons seguissin unes directrius que va donar, que vam citar també, Albert Olbrecht, no sobre les cançons, ell parlava de l'art en general, com ha de ser un art transformador, revolucionari, que ell li deia realista. No? Llavors, proposo l'exercici per acabar. Com serien aquestes cançons d'amor si seguissin aquestes pautes d'Albert Olbrecht, que diu, els artistes realistes, i llegeixo textualment, mostren les contradiccions entre els éssers humans i les seves relacions i les condicions en què aquestes contradiccions es desenvolupen. Els artistes realistes estan interessats en les transformacions que es donen a les persones i a les circumstàncies. I per últim, els artistes realistes reflecteixen el poder de les idees i el fonament material d'aquestes idees. No? I aquestes indicacions són precisament el que no trobem en les cançons d'amor habituals. No? L'exercici és pensar com seria un món amb aquests principis i que ens poguéssim estimar a través d'aquestes cançons. I bé, moltes gràcies. I... Entren ganes com de cantar. Bailar contigo de la noche, loca.